aquest compromís del govern de Catalunya de prioritzar la inversió que saben que s'ha de cometre a la ciutat de Girona al voltant de tot el campus de salut de l'Hospital Trueta. Saben que és un hospital eh, de l'any 1956, si no m'equivoco, amb dona dona servei a una població de gairebé 800.000 persones, a una de les poblacions més extenses del conjunt del país, i forma part de l'agenda prioritària en l'àmbit de la salut que abordarà el govern de la Generalitat. El govern va aprovar el 24 d'abril el Servei Català de la Salut a iniciar els tràmits per a la contractació del projecte hospitalari del nou campus de salut de la regió sanitària de Girona, amb un valor estimat de més de 25 milions, i els podem anunciar doncs, que estem en disposició de començar la licitació del contracte durant aquest mes de setembre. Aquest és el compromís del Govern de la Generalitat i, a més, el president s'ha compromès a treballar per accelerar tots els tràmits possibles per poder dur a terme aquesta inversió i, per tant, doncs, que també hi treballarem en el marc dels diferents projectes de pressupostos al llarg d'aquests aquest, anys.